12 regnes. El mar del vent, la costa del laberint, capítol 1. És tossut com ell sol. Però que no ho veus, que ni plora? No en farem res de bo. Deixi-la entrar, sisplau, mare. Li sap molt de greu el que ha fet. Sisplau, deixi-la entrar. Doncs si li sap tant de greu, com és que no demana perdó? Ja ho farà. És un malcriat i un consentit. I si és així és per culpa teva. Hauries de ser més estricte amb ell. Deixi-la entrar, sisplau. Que no ho veu que refredarà allà fora? No pot dir tant. No entrarà fins que no demani perdó. Ai, senyor. Kaname! Has tornat, fill meu! Has tornat! És en Kaname. Sí que sí. Va desaparèixer. És en Kaname. És veritat. Sí. És en Kaname. És ell. Un S'ha tornat en fora. Ha tornat al cap d'un any. Sí, sí que és en Kaname. Àvia. M'he tallat els cabells. T'agrada? Volia que se'n veiés la cara. No ho entenc. Com és que em vens a veure tan sovint? Ja t'ho vaig dir, a mi també. Ja ho sé, també se't van endur a l'altra banda. Però com és que em vens a veure sempre? Que vols alguna cosa? No, la veritat és que només passava per aquí. Ja ens veurem. Sí, però deixa de seguir-me, sisplau. El juliol de l'any 7 de l'era Yosei, la reina del regne de Kei va pujar al tron. Era la Yoko Nakajima,
havia nascut Taika. Cap a finals de mes, amb l'ajuda de l'Eno del regne d'En, en Shorio va vèncer la Joei, la reina il·legítima. Els governadors de les províncies de Kei, que donaven suport a la Joei, es van rendir sense oposar cap mena de resistència. La pau va tornar al regne i es va hissar la bandera del drac. És la bandera del drac! És la bandera del drac! Sí, han hissat la bandera del drac. Això vol dir que ja tenim reina! Sí, ja tenim reina! Cada vegada som més a prop de Kei. Els monstres que ens seguien al regne de Ko ja no hi són. Han desaparegut, ja no ens ataquen. La reina ens ha tret de la misèria. Què és la bandera del drac? És la bandera que treuen quan el Taiho ha escollit una reina. Ah, ja ho entenc. El Taiho és el Kirin, oi que sí? I és l'únic que pot escollir la reina. És el que em vas explicar. Sí, i ara que tenim reina, la vida serà molt més agradable al regne de Kei. Ja ens estem acostant al mont Ho i som molt a prop. Allà, vostra majestat rebrà la missió divina. Què és la missió divina? En realitat, és la cerimònia de coronació. No ho entenc. Què vols dir amb això, que encara no sóc reina? Oficialment no. Quan vostra majestat accedeixi al tron, el Hakuchi, l'ocell blanc de Palau, dirà coronar. Llavors, tots els governadors, inclosos els descontents, us acceptaran com a reina. Seré reina. La cerimònia serà al Palau d'Untei. Però abans m'agradaria passar pel Palau de Horo, si a vos us està bé, esclar. I tant, em sembla bé. Fins i tot tinc curiositat per saber què hi vols anar a fer. Hola, Keiki! Quant de temps, estic molt contenta de veure-us. Yoka, et presento sa majestat la Keiyo Yoko. Perdoneu, majestat. Sigueu benvinguda. Aquí és on vas créixer tu? Sí. Vostra majestat és Taika. Si m'ho permeteu, us explicaré tot de coses que és possible que encara no sapigueu. Això és el Sesshinboku, l'arbre lleial, l'únic arbre que porta ranques de Kirin al món. Llavors, no heu localitzat el Taiki? No heu notat enlloc la seva presència? No, tot aquest temps he estat molt enfeinat amb la missió de protegir sa majestat. I també hi ha la possibilitat que el Taiki sigui a Horaya. Esclar, ho entenc perfectament. Primer és la protecció de sa majestat. El Taiki és el Kirin del regne de Tai, oi? És el Kirin que va desaparèixer, oi que sí? Sí. Va passar quan jo encara era aquí, quan encara no podia escollir rei. El ranc ha donat el seu fruit. És femella. Té el coll de peix, la part superior del cos d'humà, la inferior de lleopard i la cua de rèptil. És una combinació perfecta. T'anomeno Sanshi. A partir d'ara tothom et coneixerà amb el nom de Sanshi. Ets un monstre femella nascut al món Ho. Has vingut a aquest món a complir una missió molt important. Taiki! Pocs dies després del naixement de la Sanshi, va començar a bufar un vent molt estrany, sospitós. Hola! Oh, si sou el príncep! Perdoneu, us demano disculpes. Em dic Yoka i no fa gaire temps que sóc aquí. La mare reial no fa gaire que va requerir els meus serveis i em va fer venir. Em sap molt de greu el que ha passat. No tenia intenció de molestar-vos. Anava cap a la font de Kaido-sen i m'he perdut. Vine amb mi, doncs. D'acord. No entenc per què han de ser tan complicats, aquests camins. Tots aquests laberints serveixen per protegir els Kirins. T'hi has d'acostumar. Has de fer un esforç per conèixer bé la zona. Sí, és clar. Ara l'únic Kirin que tenim és el Keiki, però al Sesshinboku hi ha un ranca del regne de Tai.
Quan neixi el Taiki, tu també te n'hauràs de fer càrrec. També hauràs de vetllar per ell. Sí, de debò? No m'enganyes? Quan neixi, també me'n podré fer càrrec jo del pròxim Kirin? Esclar. D'on ve això? Pètals. Que curiós. De fet, aquest matí ja ha començat a bufar un vent molt estrany. És la senyora Kyokuyo. Davant seu t'has d'agenollar sempre. Perdoneu, senyora Kyokuyo, amb tots els respectes. Així que, Yoka, t'hi estàs integrant bé al Monjo? Ja ho crec. S'havia perdut i el príncep li ha ensenyat el camí. L'ha acompanyat fins aquí. Tranquil·la, això els hi passa a totes les noves. No cal que te n'avergonyeixis. La Teiei també es va perdre un munt de vegades. Ho dieu de veritat? Príncep, ja heu vist el monstre femella de Tai? Fa una estona. Era al peu del Shashimboku, immòbil. De fet, no m'ha ni vist. Són molt compassius, els Niokais. És un xuco. Un xuco? Després del que havia passat, la senyora Kyokuyo ens va reunir a totes i va decidir obrir la porta de Gogo. Totes les sacerdotesses se'n van anar al país de vostra majestat. Tot i així, no vam ser capaces de localitzar el Taiki. Mireu, mireu. Mireu quina fila. Està ben sonada. Qui és en Suguru Takasato? És algun de vosaltres? Què vol aquest? Calla, que són dels grans. Sóc jo, en Suguru. Tu ets el germà d'aquell paio que és tan estrany, oi? Sí, què passa? Que no ho puc ser? I tant que ho pot ser. Però saps en Nagaoka, el que es va ofegar aquest estiu a la piscina? Doncs era amic meu. No cal que ens ho recordis. Per culpa del que va passar no ens deixen fer servir la piscina. En Nagaoka s'estava barallant amb el teu germà. De cop i volta va començar a cridar que alguna cosa se l'emportava cap al fons i va morir ofegat. A mi què m'expliques? Jo no en sé res de tot això. El que heu de fer és anar a parlar amb ell. Tu ets el seu germà. O sigui que en part també n'ets responsable. I segur que hi pots fer alguna cosa. Si no ho fas tu, ho farem nosaltres. Sempre em passa el mateix. Ja n'estic fart. La culpa és d'ell. La culpa només és d'ell. Estic fart que tothom es fiqui a mi. Jo no en tinc la culpa. Jo no en tinc la culpa, em sents? Jo no en tinc la culpa. Deixa-la estar. Ja n'hi ha prou. A veure si et queda clar d'una vegada. Jo no hi tinc res a veure. Ja n'hi ha prou. No. Què ho fa, que hi ha tanta gent que li té ràbia al teu germà? Ningú el pot veure. Sempre havia sigut un nen ben normal. O com a mínim ho semblava. La meva mare, de fet, crec que sempre n'havia estat més d'ell que de mi. Llavors, quan tenia 10 anys, se'l van emportar els esperits. I creus tu en aquestes coses? Que els esperits s'emporten la gent? Tant se val si hi crec o no. El que no es pot discutir és que va desaparèixer com per art de màgia. La meva mare i la meva àvia hi eren, i totes dues ho van veure. Al cap d'un any, quan tothom ja el donava per desaparegut, va passar el que tots tant desitjàvem. Va ser com un miracle. Va aparèixer l'enterrament de l'àvia. Totalment nu. Ell sempre ha dit que no recorda res. A tu et sembla que pot ser un segrest, això? El vas notar diferent quan va tornar? Estava canviat? Mare, per què sempre li has de donar la raó a ell?
molts nens es ficaven amb ell i al final sempre acabaven rebent. Llavors va començar a córrer el rumor que arrossegava una maledicció. La mare sempre diu que quan se'l van emportar els esperits ens el van canviar, que ara és molt diferent de com era abans. Però... Però què? Doncs que... La veritat és que a mi ja em semblava que era diferent abans que se l'emportessin. Per què ho dius? Per la manera com era. Jo a casa ho notava. I a l'escola també feia coses estranyes. No ho sé, no sé com explicar-t'ho. Et sembla que podríem quedar algun altre dia? Per continuar-ne parlant. Ho trobo molt interessant, tot plegat. Sí, esclar. Heu trobat la Sanji? Sí, estava ensinistrant els meus xireis i l'he trobat a la part més oriental del Kokai. Esclar, el Shoku també ha anat en direcció cap a l'est. Devies estar buscant el Taiki. Tens les potes inflades. Però has de continuar buscant el Taiki, oi? Procura no anar-te'n gaire lluny, ara. Llavors, jo vaig baixar de la muntanya per anar cap a Kei. I vaig veure l'aura de la reina al voltant de la filla d'un mercader. Era la Yo. Al cap de 2 anys sense parar de buscar, vam poder localitzar el Taiki. Això va ser 10 anys després que hi hagués el Shoku. 10 anys van passar? És veritat que l'heu trobat? L'ha localitzat el Taiho-den. No fa gaire temps vaig saber que el Kirin del regne Den havia decidit anar-se'n a fer una estada a Horai. Ho vaig veure ben clar. De seguida em vaig adonar que si algú l'havia de trobar, havia de ser ell. I tenia raó. Sabem que hi ha un Kirin a Horai. I també sabem del cert que ara mateix l'únic Kirin que està desaparegut és el Taiki. Això vol dir que ha de ser ell. Vine, Sanshi. Acosta't. Et vaig dir que el trobaria i l'he trobat. Perdona'm si he trigat més temps del que esperaves. Ara et demano que te'n vagis amb la Taiho de Ren a recollir el fruit del Shashimboku. Aquesta vegada tindrem sort. Per fi arribarà l'alegria al Monjo i podrem estar de celebració. Aquell dia, de fet, vaig veure una cosa molt estranya. Taiki, vine aquí. El got d'aigua li havia tirat jo a terra, però l'avi el va renyar ell. No li agradava gens a l'avi en Kaname. Com és que ho fa? La mare estic convençut que ni ho deu saber, això. Però la primera vegada que el meu germà i l'àvia es van veure... Allò no li va agradar gens ni mica a l'àvia. Des d'aquell dia vaig passar a ser el seu net preferit. Només tenia ulls per mi. I jo, ves, me n'aprofitava. Sempre li tocava el rebre a ell. M'ensenyes el jardí del darrere? Sí, esclar. Taiki! Ara ja pots entrar. Agafa't ben fort i sobretot no et deixis anar per res del món. Endavant. Endavant. Ves tan lluny com puguis. És tossut com ell sol. Però que no ho veus, que ni plora? No en farem res de bo. Deixi-ho entrar, sisplau, mare. Li sap molt de greu el que ha fet.
Sisplau, deixi-la entrar. Doncs si li sap tan de greu, com és que no demana perdó? Ja ho farà. És un malcriat i un consentell. I si és així és per culpa teva. Hauries de ser més estricte amb ell. Deixi-la entrar, sisplau. Que no ho veu, que refredarà allà fora. Tampoc neva tant. No entrarà fins que no demani perdó. Què hi fas, tu, aquí? Hola, Yuka. Em volies veure a mi? Però què dius? És veritat, això? Has vingut per ell? És veritat que has vingut per ell? Ets una... No en vull saber res més de tu. Vés-te'n, sisplau. Em sap greu. Ets una enemiga, tu. Què? Ets enemiga del meu rei, tu. No. Jo sóc amiga de la Keia. La Keia. Yoko, qui és aquest noi? Qui és? Per què plores, que estàs trista? És el Taiki? Si té els cabells negres. Ja ho sé, no és un fenomen gaire corrent. Feia més de 200 anys que no veia un Kirin amb els cabells negres. No passa gaire sovint. Ens havia arribat un Kirin amb els cabells negres. És una cosa gairebé insòlita. Quan neix un Kirin amb els cabells negres és senyal que arribarà la pau i la felicitat al món. Almenys això és el que diu la llegenda. Perquè ara està en calma i dorm. I dins la història en el temps busco el caliu de la gent. En un món que ja és passat, entre la pluja dels anys. I encara que acabi aixafada, a mi res no em podrà aturar. I d'aquell món arribaré als confins, perquè sé que algú m'hi guiarà. El Taiki plora, no perquè s'enyori de casa seva, sinó perquè està trist. No us perdeu el pròxim episodi dels 12 regnes, el mar del vent, la costa del laberint, capítol 2.